Avui us parlo una mica del que ha passat aquesta setmana, entre altres coses. La primera, el senyor Mariano Rajoy. Com pot ser que una persona que realment, o el senyor M. Rajoy, surti en unes llistes del Partit Popular en les que s'acredita que cobrava sobresous, juntament a M. de Cospedal i altres, i encara tinguin la barra de dir que no saben qui és, val? Doncs si no saben qui és M. Rajoy, ja poden començar a donar tota la llista de militants del Partit Popular que tinguin gent coincident amb un nom inicial amb una M i amb un cognom Rajoy, perquè ens agradaria saber-ho, perquè no pot ser que estiguin jutjant persones per voler convocar un referèndum mentre d'altres per estar robant i per fer corrupció doncs no es jutgen, i se segueixi fent l'orni, perquè senyors guàrdies civils l'orni, es segueixin fent l'orni de quin és M. Rajoy. Em sembla que tothom ho té clar. Com pot ser que una persona amb el partit amb més imputats i més corrupte d'Europa pugui dir qui ha de ser i qui ha de deixar president de Catalunya, o pugui opinar? Qui és ell? I a més, quan tenen una persona a la presó que està a la presó per les seves idees polítiques, no per haver comès un delicte, no per haver fet res flagrant ni cap delicte consumat, no, presó provisional i per convocar un referèndum en plena democràcia. Després els diaris espanyols segueixen carregant amb això i segueixen fent propaganda. L'altra cosa, el moviment avui que hi ha hagut a Tabàrnia, Déu-n'hi-do, esteu on fire. Només cal veure que la gent del Tabàrnia avui a TV3 entrevista una persona i diu: no, es que nosotros al presidente Albert Boadella lo hemos votado telepàticamente. Sisplau, que l'heu votat telepàticament? Aquest és el nivell de Tabàrnia, realment? Aquest és el nivell que voleu demostrar? Bueno, jo ja tenia clar que a Tabàrnia hi havia aquest nivell. Són les estadístiques del seu que els menys formats són els que estan en contra de la independència. Però, ostres, tant com dir això, aviam, sembleu que estigueu en un programa de tarot, o com va, perquè voteu telemàticament. Una altra cosa a part és amb qui us manifesteu, perquè Déu-n'hi-doret amb qui es manifesta a Tabàrnia. Plataforma per Catalunya, Espanya 2000, Democràcia Nacional, Vox, La Falange. Hòstia, és que és la crem de la crem, És la crem de la crem, és feixisme pur, això. Tots els hereus del franquisme estaven avui a la manifestació de Tabàrnia. Un altre gran moment ha estat el moment del lo, cantant el vostre himne. Ha estat brutal aquell moment. Lo. És que, clar, jo entenc que no hagueu ficat una lletra a l'himne d'Espanya. Jo entenc que a vegades, veient el nivell que hi havia avui a Tabàrnia, costa memoritzar una lletra. Per això, bàsicament, esteu cantant els lolololos, perquè sou incapaços de memoritzar una lletra. No passa res. No passa res. Això ho tenim tots clar. Avui hem vist el nivell que hi havia a Barcelona. Avui hem vist el nivell que hi havia a Tabàrnia. Feixisme, homofòbia, masclisme. Tota la gent és que... qui hi havia? López Alegre. Tots sabem com va a les tertúlies de televisió de Catalunya i a les tertúlies de ràdio com va. A la resta de manifestants, ja dic, segurament una manifestació de caminantes blancos de Joc de Trons tindria més sentit, o qualsevol pel·lícula de zombis. Jo crec que tenen més cervell i tenen més coherència del que fan que no pas la gent d'avui de Tabàrnia. Però vaja, no m'allargo més. Una setmana en la que heu fet el ridícul. Heu fet el ridícul per dues raons. Un, M. Rajoy dient qui es pot i qui no es pot presentar a les eleccions. Dos, els de Tabàrnia a Barcelona. Per cert, una altra incoherència als de Tabàrnia. Com pot ser que vosaltres estigueu en contra del dret a decidir, en contra de la independència de Catalunya, i en canvi estigueu demanant la independència de Tabàrnia, de la resta de Catalunya, per entrar a Espanya? O sigui, dret a decidir per Tabàrnia sí, però dret a decidir per Catalunya no. Una altra incoherència del vostre discurs, torno a dir, de mancança intel·lectual, que és el que teniu. Us falta intel·lecte, us falta coherència, i per això passa el que passa. Un moviment, altra banda, recolzat per Ciutadans, per Ciudadanos, el partit que va néixer i va ser finançat per l'IBEX 35 i per altres empreses per acabar amb la immersió lingüística de Catalunya i els trets diferencials de Catalunya, per acabar amb la integració de la gent a Catalunya. Un partit nascut per colonitzar, un partit nascut per espanyolitzar Catalunya, però no ho aconseguireu. No aconseguireu colonitzar per Catalunya perquè som el que som una nació. Som una república, consolidarem la república i a qui no li agradi ja sap on té les portes, perquè no obligarem a ningú a quedar-se en un lloc on no vulgui estar. Però jo, per coherència, si a mi em diguessin, si jo m'hagués de quedar en un país on no estic d'acord amb ell, doncs marxaria. Jo per sort soc a Catalunya, visc al meu país, visc amb la meva gent,
I jo no marxaré d'aquest país. Jo no marxaré d'aquest país, a no ser que ens haguem d'exiliar políticament, perquè, és clar, està tan de moda això de perseguir la gent per les seves idees polítiques i tancar rapers a la presó i tancar presos polítics a la presó i fer exiliar polítics, doncs que potser ens haurem d'acabar exiliant gent catalans només per les nostres opinions, perquè Espanya és així. L'Espanya del segle XXI sembla l'Espanya del segle XX, dels anys 42, 43, en plena dictadura, o sembla l'Espanya del 68, quan encara hi havia, de fet, amb un rei descendent del que va anomenar Franco. Vull dir, jo no sé quines garanties democràtiques té quan no s'ha votat, i quan has de votar una Constitució sota les amenaces de que si no votes aquesta Constitució acabarem sota una altra dictadura o seguirem una altra dictadura amb una altra persona. Els vostres discursos se'n van a Norris. Els vostres discursos i la vostra coherència política és nul·la, és zero. Per tant, jo agraeixo a tota la gent que fa un esforç per lluitar per la República Catalana, que no és només lluitar per la independència, no és només lluitar per la República, és lluitar per la democràcia. Una democràcia que veiem que Espanya s'està morint i que a Europa li importa un bledo el que estigui passant a Espanya. Res més, visca la República de Catalunya i endavant. No serà fàcil, però lluitarem, no ens cansarem.